Vídeo 19. GeoGebra i Google Maps per segona, càlculs. Segons hem vist al vídeo anterior, la longitud del segment que hem traçat sobre l'escala de l'imatge satèl·lit, F, mesurava 1,14 unitats. D'altra banda, el segment que va des del centre de la plaça Francesc Macià a la corilla del carrer Diagonal amb Muntaner, aquest segment que hem dibuixat sobre la vista gràfica de GeoGebra té una longitud de 11 unitats. Per trobar la distància real que hi ha entre la plaça Francesc Macià i la corilla Muntaner Diagonal, ho podem fer amb un càlcul senzill, concretament amb una proporció matemàtica, que tinc fet aquí en aquest document Word. Sabem que 50 metres reals li corresponen 1,14 unitats a GeoGebra. Per tant, una longitud de 11 unitats a GeoGebra li correspondrà una distància real X, que és la que hi haurà entre la plaça Francesc Macià i la corilla Diagonal Muntaner. Fent aquesta proporció, resulta que la distància és aproximadament igual a 482 metres.